trobem al poblat ibèric de Sant Miquel d'Olèrdola i estem celebrant el 8è cap de setmana ibèric. Ja fa 8 anys que vam començar, en el marc de la ruta dels Ibers, aquesta celebració per donar a conèixer la cultura ibèrica. Seguint una mica la filosofia que duem a terme nosaltres, el que hem fet és una rèplica utilitzant mateixos materials i mateixes tècniques que s'utilitzaven en època prehistòrica, aproximadament fa uns 3.000 anys, de tècnica de força metal·lúrgica. I el que hem fet aquí, el que volíem aconseguir era fer una destral. Una destral, com la que hem fet dos destrals, una destral que està feta de bronze. De fet, totes aquestes activitats que són de caràcter experimental, que el que fan és replicar activitats tecnològiques avui en dia que no les podem veure de forma quotidiana, la gent li sorprèn. Els Ibers tenien diverses especialitats, feien ceràmica, feien metal·lúrgia, tenyien, curtien la pell, etc. Feien sobretot activitats relacionades amb la seva vida quotidiana. El fet de celebrar aquestes jornades ens permet acostar-nos a la gent, a la població, als visitants, a cada un dels jaciments ibèrics, que són 18 ja a la ruta dels Ibers, per donar a conèixer aquesta cultura. Penses, bueno, aquí va viure algú, i dona aquella sensació de dir no ets el primer que arriba. És agradable per això. Lo que intentamos representar en concreto en este espacio es la guerra en el mundo ibérico en este contexto del siglo III a.C. Por eso tenemos estos escudos que recuerdan ligeramente a los escudos romanos. Estos son planos, los romanos son envolventes, pero bueno, responden al mismo tipo de guerra. Como veis, lo que se intenta, más que matar al adversario, es herirlo. Intentar cortarle alguna articulación, herirle en el cuello, en las piernas o en el pie para herirlo y dejarlo inútil para la batalla. Más que matarlo, porque matarlo, como veis, con este tipo de protección es bastante difícil. Aquest cap de setmana ibèric organitzat per la Ruta dels Ibers, dels quals formem part, ha estat especial per nosaltres perquè ha estat un tornar al públic, tornar a reobrir les portes i perquè hem tingut una afluència de públic d'unes 1.500 persones. És a dir, tot un èxit, no? Que penso que ens hem tornat a donar a conèixer, hem tingut activitats de fosa de bronze, activitats de vida quotidiana, de gastronomia ibèrica, de caça de guerrers. Una mica hem fet un tastet de les diferents activitats que farem al llarg de l'any.